Bon dia a tothom com bé ha dit la vicerrectora malauradament el doctor David Rojas Rueda no ha pogut venir però bueno, em presento jo sóc Ione Ávila, Palencia i sóc una investigadora predoctoral del CREAL intentaré fer les vostres delícies o un petit tastet de, de la proposta que venia a fer el David Rojas. Pels que no ens coneixeu el CREAL som el centre de recerca en epidemiologia ambiental som un centre de recerca que estem eh, enfocats en estudiar com l'entorn pot afectar la nostra salut o més aviat a la salut de les poblacions. Llavors, en aquest cas concret em centraré una mica en els efectes que pot tenir la mobilitat urbana, és a dir, com es desplaça la gent per les ciutats i com això pot afectar a la seva salut o més aviat a la salut de les poblacions en les ciutats. Llavors, Volia començar la presentació amb aquesta notícia. Aquesta va ser de fet la primera notícia que vam llegir al CREAL sobre l'escàndol del dièsel al setembre del 2015. I més que res eh, volia començar amb això perquè mm, escàndols com el del dièsel eh, ens ajuden una mica a remarcar coneixements que en certa manera ja hi són però que en certa manera pel fet de la massa crítica que es genera se'ls se comença a donar més importància. Llavors, començant una mica, el dièsel realment es va començar a implementar a Europa als 90, més que res seguint una mica l'enfoc de què es podia fer per pal·liar o mitigar els efectes del sector del transport en el canvi climàtic. No? Estan més focalitzats o més centrats, no sé per què això és tan en sol, però bueno estan més focalitzats o més centrats en el fet de disminuir les emissions en CO2. Què passa a dia d'avui. Sabem que realment el dièsel a part d'aquesta relació positiva amb el canvi climàtic també pot tenir una relació amb la salut perquè el dièsel hem pogut veure que augmenta ha augmentat les emissions d'òxids de nitrogen i de partícules. Val? Llavors una miqueta. Eh, comencem amb això una miqueta per remarcar el fet de que quan es fan planificacions urbanístiques o de transport tendim potser a focalitzar-nos en una cosa i ens en oblidem d'altres. I des del CREAL, en certa manera, el que estem intentant promoure és que s'obri aquesta visió, una visió més holística, i intentar que s'incorpori al factor salut. Llavors el rol de transport a les nostres ciutats bé, a dia d'avui realment està molt ben entès que el transport té un rol molt important en el que és el desenvolupament tant econòmic com social de les ciutats. és a dir el transport fa que es, es transportin o, o que es desplacin béns que fa que la nostra economia sigui més activa. però alhora també desplaça gent, per tant tenim més interacció social. Val? Però què passa amb la salut? Realment? El factor salut en el rol del transport no, no es té tan en compte. i a dia d'avui realment sabem que el transport té relació amb accidents, pollució de l'aire, soroll, pertorbació del medi ambient local, ocupació de l'espai i també de congestió. Llavors, els planificadors de transport o els enginyers quan comencen a pensar no, com planifiquem el transport en una ciutat, dintre dels indicadors de salut que tenen en compte, principalment pensen en accidents, que ha sortit aquí a la presentació, també es pensa en pol·lució de l'aire, cada cop més, i una miqueta en tema soroll. Què sabem a dia d'avui? A dia d'avui sabem que el transport causa més de 1,24 milions de morts a nivell mundial per any. És a dir, està catalogada com la vuitena causa de mortalitat a nivell mundial. En temes de morbiditat, és a dir, de malalties, estan comptabilitzades 78 milions de lesions per any a nivell mundial. Pel que respecta a pol·lució de l'aire, bé, a dia d'avui realment hi ha moltíssima evidència en, en temes de pol·lució de l'aire en termes de mortalitat estan comptabilitzades 184.000 morts a l'any mundial, de les quals 150.000 són de malalties cardiovasculars i 34.000 de temes del sistema respiratori. Respecte a morbiditat, doncs, trobem malalties del sistema cardiovascular, respiratori, càncer, efectes en funció cognitiva, que això cada cop està més incipient, l'evidència respecte a diabetis, obesitat i baix pes al néixer. Respecte a soroll, Realment el soroll avui en dia encara és, hi ha ja bastanta incertesa científica al respecte, però es comença a pensar que realment la càrrega de malaltia pot arribar a ser comparable a la de pol·lució de l'aire. Bé, aquests tres indicadors que he comentat són els tres indicadors principals que s'acostumen a tenir en compte a l'hora de planificar transport però n'hi ha d'altres indicadors. I un que és molt important per nosaltres a dia d'avui és l'activitat física. Activitat física. Sabem a dia d'avui que entre el 20 i el 50% de la població mundial no arriba als nivells mínims d'activitat física. Els nivells mínims d'activitat física, més o menys tots els sabem, són els que estipula l'Organització Mundial de la Salut, que són aquests famosos 30 minuts diaris d'activitat física moderada vigorosa. Val? Llavors, respecte a activitat física, també hi ha molta evidència científica eh, dels efectes negatius que té la manca d'activitat física. Respecte a mortalitat, tenim 2,1 milions de morts a l'any a nivell mundial, és a dir, és considerada la quarta causa de mortalitat. Recordem, abans hem dit que els accidents es considerava la vuitena, la manca d'activitat física és la quarta. I morbiditat, Tenim entre un 6 i un cent de malalties cardiovasculars, diabetis de tipus 2, diferents tipus de càrcer, inclús malalties mentals, com pot ser la depressió. Llavors, realment, amb tot el que estic dient, crec que més o menys tenim una pinzellada dels diferents indicadors de salut que considerem importants i llavors quines alternatives tenim? A dia d'avui, sabem que gairebé la meitat dels desplaçaments que es fan en una ciutat, en cotxe, són inferiors a 5 quilòmetres. Realment, 5 quilòmetres és una distància que potser no caldria anar amb cotxe i podríem començar a valorar altres mitjans de transport que puguin millorar aquests diferents indicadors que, que hem estat comentant. Llavors, l'alternativa que més promocionem o que més estem estudiant a dia d'avui, en certa manera, dintre el món de la recerca, és el que considerem la mobilitat activa. Entenem com a mobilitat activa tots els desplaçaments que són caminant, anant en bicicleta, inclús la combinació d'aquests dos amb l'ús del transport públic. Per què? Doncs recordem els indicadors que hem estat comentant. La mobilitat activa està demostrat que redueix accidents, Pot reduir la, la pol·lució de l'aire, pot reduir el soroll, pot augmentar l'activitat física, indicador molt important per nosaltres de dia d'avui, i pot disminuir la congestió a les ciutats. Què és necessari per poder promocionar o facilitar aquesta mobilitat activa? Doncs l'evidència ens està començant a dir que les ciutats compactes, com és la ciutat de Barcelona, per exemple, o moltes ciutats mediterrànies, pot ser una solució o un model a tenir en compte per als les futures ciutats o els desenvolupaments de les ciutats del futur. És a dir, aquestes ciutats que són, com, la, com bé diu la paraula, compacta, és a dir, que ho té tot bastant a mà i que realment els desplaçaments es poden assolir caminant o anant en bicicleta, que no és necessari realment agafar el cotxe per anar a comprar, etcètera. Altres factors, infraestructura urbana per a ciclistes i vianants. Quan parlem d'infraestructura urbana per a ciclistes i vianants, no només parlem del fet de facilitar carrils bici, etc., sinó també facilitar infraestructura urbana que faci que aquests desplaçaments actius siguin més agradables, com pot ser també augmentar els espais verds de la ciutat. Llavors, una miqueta anant amb tot aquest tema dels indicadors a tenir en compte i del fet de començar a pensar també en com modelitzem o com planifiquem aquestes ciutats del futur. Una cosa que s'està parlant bastant és el fet de la transició tecnològica dels cotxes és a dir passar dels cotxes de amb gasolina dièsel als cotxes elèctrics. D'acord això està molt bé però si comencem a mirar els diferents indicadors la transició tecnològica bàsicament abarcaria pocs d'aquests. Disminuiria emissions, també disminuiria soroll, però no faria res al respecte dels accidents, tampoc faria res al respecte dels nivells d'activitat física i també tenint en compte altres indicadors que tampoc he entrat en detall, com per exemple temes d'inequitats ine socials. En canvi, si parlem d'un model de ciutat on es comença a planificar no només el fet de, d'acord, els cotxes poden passar a ser elèctrics, però comencem a, a pensar en un conjunt, en com planifiquem les ciutats perquè hi hagi més transport públic, més accessible i que la gent pugui desplaçar-se més activament, estem tenint en compte tots els indicadors. En aquest esquema, més o menys, ve a ser un resum, en certa manera, dels de diferents factors que considerem importants a l'hora de promocionar aquesta mobilitat activa i aquest transport públic. En certa manera, coses que ja he anat comentant, com el tema dels accidents, eh, eh, la, la, els espais verds, perdó. Llavors entrarien també temes de connectivitat, accessibilitat, temes estètics, que he comentat també que va relacionat amb els espais verds, la intermodalitat, és a dir, el fet de poder tenir aquesta opció d'anar en bicicleta, anar caminant, o també el transport públic, etcètera. Llavors, què estem fent a dia d'avui al CREAL, en certa manera, des, del nostre, des de la nostra perspectiva de recerca? Avui en dia estem portant a terme un projecte que es diu PASTES, un projecte europeu on participen set ciutats d'Europa, totes elles diferents, el qual és, és interessant per veure diferents exemples de modalitat, de mobilitat, perdó. i el que estem intentant veure és identificar les relacions entre mobilitat i salut, és a dir, crear una evidència més consistent referents sobretot a temes d'activitat física, accidents i també estem començant a incorporar factors com són salut mental. Eh, en aquest projecte, bàsicament, el que s'està demanant a les diferents persones de les ciutats és que emplenin uns qüestionaris online sobre els diferents hàbits de transport que estan fent i així podem nosaltres després fer diferents anàlisis. I també estem fent altres anàlisis, altres estudis, perdó, eh, relacionats amb, amb portar determinats sensors de contaminació, activitat física, etc. I no m'allargaré massa més. Simplement per acabar, he començat amb una notícia, acabarem amb una altra. Aquesta notícia va sortir fa dos dies a La Vanguardia sobre el fet de una ciutat sense cotxes és possible. Bé, a moltes ciutats d'Europa ja s'estan començant a plantejar que els centres de les ciutats estigui prohibit en el cotxe i es vol extrapolar el que és tota la ciutat. Això és un tema de debat, realment fa, fa relativament poc, al CREAL vam, vam, vam crear un debat on vam convidar bastanta gent sobre eh, per parlar del tema de si realment és possible una ciutat sense cotxes. I bé, aquí ho deixo. Simplement eh, m'ha agradat destacar una mica de la notícia que diu, de fet, la vida en la ciutat sense cotxes és indudablement millor i hi ha menys estrès, millor eficiència i més salut.